Tot i la tramuntana que ha bufat amb força i ha obligat a recuperar jerseis i caçadores, Vilamaniscle ha celebrat la tercera edició de la Jassejada amb una gran afluència de públic. El poble s'ha vist envaït de gent molt variada, disposada a combinar bona música amb degustacions de vi i embotits. Tres escenaris en diferents espais conviden a fer un recorregut tranquil pels carrers de la població. Qualsevol racó és bo per aturar-se una estona i fer un mos o un traguinyol. Vilamaniscle ha trobat una excel·lent manera de promocionar la població amb aquesta combinació de gastronomia i jazz. En aquesta tercera edició, la Jassejada ha comptat amb les actuacions de Cotxe Senyor Van, el duet format per Guillermo Caliero i Andreu Zaragoza i el trio Xuxu.